Aquests dos dies estem fent les proves ACOE, que vol dir Avaluació Clínica Objectiva i Estructurada, a la Facultat de Medicina. Són unes proves que són pràctiques i que es tracta d'avaluar els alumnes de 6è de Medicina si saben com fer les coses que han estat aprenent durant la carrera. És un examen que es fa durant dos dies i és l'últim examen que fan a la carrera. Hi ha 20 estacions diferents en què s'avaluen diferents competències que pugui tenir l'estudiant en forma d'anamnesi, exploració física, de com es relacionen amb els pacients, amb els familiars i amb els altres professionals. I hi ha unes estacions que estan plantejades per fer una cosa pràctica amb un maniquí o per valorar imatges de dermatologia, radiografies, electros, i cada estació avalua unes competències diferents. Al principio de la ECOE, como no sabes a lo que te enfrentas ni qué hay dentro, aunque haya el caso en la puerta, así que haces lo que realmente te sale en el momento. Sí que cada una es independiente, entonces vas viendo en qué aspectos a veces te sientes mejor que en otros. A medida que vas viendo te sientes más tranquilo, más seguro de ti mismo, te ves más confiado, vas viendo que realmente quizás sepas más de lo que te piensas. Yo hacía un poco de enfermera facilitadora. Yo era una enfermera novata que estaba aquí en un box en este caso y estaba pues a disposición del médico, ¿no? Y me tenía que ir explicando un poco todo lo que él iba haciendo en la exploración, en la valoración del enfermo, etc. La nostra estació funciona amb un pacient simulat. De fet, el que han de fer és avaluar una persona amb una depressió major. El que ens interessa és veure les seves capacitats per fer una anamnesi adequada, explorar el pacient d'una forma adequada, però també el que ens interessa veure si estan preparats capacitats comunicatives. Aquestes situacions no són les més fàcils, són moltes vegades les més complicades de afrontar en la vida real, y a pesar de que ha sido difícil, es verdad que al final la haces y realmente bueno, te puedes sentir contento con lo que has hecho. Creus que saps on t'has equivocat o veus coses que et fallen, però igualment quan tinguem els resultats i així anirà bé per veure realment quins són els nostres punts forts i quins són els nostres punts dèbils i en què hem de treballar més o menys quan fem la pràctica clínica real. La nostra sensació i la d'ells és que quan surten d'aquest examen veuen que sabien més coses dels que ells creien, no? que eren capaços d'enfrontar-se a una situació clínica real, que bàsicament és el que es planteja en aquest examen.